Hola a tothom, benvinguts a un nou episodi de l'RB4 Talks. Avui tenim el plaer de xerrar amb Martina, que és una persona que viu l'escenari des de dins, que expressa amb els seus moviments el que a vegades no es pot dir en paraules. És una alumna de segon de batxillerat d'aquest institut, de l'Institut Ramon Berenguer, i res, és ballarina des de ben petita, va començar en una escola de dansa de Badalona, va passar per un conservatori professional, per diferents companyies, i aquest any forma part de la Central de la Dansa, que és una formació professional. Hola Martina, com estàs? Molt bé. Benvinguda en aquest espai, que parlarem una mica sobre tu, sobre el teu recorregut. I per començar pel principi de tot, com van ser els teus inicis en aquella escola de dansa a Badalona? Quan vas sentir que ja deixava de ser una extraescolar i formava una part més important per la teva vida? Doncs mira, jo vaig començar a Badalona perquè ma mare era ballarina també, que va treballar en aquella escola feia molt de temps, i em va apuntar amb la meva germana a Bessona i vam començar les dues juntes. Al principi eren 2 dies per setmana, tranquil·lets, però mica en mica que em vaig anar fent grans, doncs vaig descobrir com que m'agradava. Ma germana ho va deixar i jo vaig continuar i realment era una cosa a mi que m'agradava. Abans d'entrar a l'ESO em vaig enterar que existia el Conservatori Professional de Dansa de l'Institut del Teatre, que està a Barcelona, i doncs vaig voler fer les proves d'accés. Jo ja tenia 12 anys per entrar a l'ESO. Va costar lo suyo, però em van agafar i vaig estar allà 4 anys. I llavors, després d'aquí, que ja es va professionalitzar la meva dansa i que jo ja tenia molt clar que volia ballar, doncs vaig acabar deixant-ho i vaig fer una altra audició per la Central de la Dansa, que és una formació professional, com molt bé has dit tu. I també vaig estar en una companyia un parell d'anys, però la vaig acabar deixant. I res, i ara fins aquí, doncs, seguint endavant i molt contenta. A l'ESO vas decidir presentar-te a les proves del Conservatori Professional. Com vas viure el procés? Doncs el procés va ser dur, era molt petita, jo amb 12 anys era molt poca cosa. I estàvem just en etapa de confinament i vam haver d'anar allà amb les mascaretes i tot i vam fer les proves que em sembla que van ser 3 horetes o així pel matí. I clar, era una nena molt petita, llavors tinc records, de fet en tinc molts perquè ha sigut com una etapa de la meva vida que m'ha marcat molt. I doncs recordo gent plorant, molta gent plorant, després gent molt bona. Després d'aquell dia havies d'esperar com uns dies a que et posaven una nota, saps? Que això és com el que no agrada perquè ets al final un número. I jo vaig aprovar molt justa, em sembla que va ser un 5/5. I vaig entrar de les últimes, però molt contenta en aquell moment. Abans vas dir que has estat 4 anys. Com descriuries aquesta etapa del nivell tècnic i personal, no? Vale. Doncs mira, jo vaig estar molt contenta amb molts anys d'allà. Tenia molts bons companys, molt bona gent i molt bona com ambient, la veritat, perquè en lloc d'així sol haver-hi molta competitivitat i això sí que és veritat que hi havia una mica de competitivitat, perquè al final tu en aquell moment eres això, una nota, i et posaven com feies exàmens de dansa i tal, i clar, es passava malament, perquè al final tu una cosa que t'agrada tant, que et posin una nota i vegis que és una nota que no et mereixes, doncs es passa malament i al final a mi ha sigut una etapa molt maca perquè he tingut molts companys, perquè al final hem patit tots molt i llavors doncs com que feies molt companyerisme. Va ser una etapa contenta perquè vaig ballar molts escenaris cada any, moltes coreografies diferents i va ser molt guai, molt enriquidor. Però al final doncs, ho vaig acabar passant fatal, que 2 anys que no els he fet, no? Perquè es fan 6 anys i jo vaig deixar en el quart perquè vaig passar-ho molt malament, perquè al final és això, et posen una nota, quan tu veus que el que més t'agrada fer et posen una nota, que dius, joder, jo no em merec aquesta nota, m'esforço un muntó i tot, doncs clar, i veies que els altres tenien notazes, clar, era molt dur. Te frustra, no? Sí, era molt frustrant, però més perquè veies que tu t'esforçaves molt més que ells. Al final la dansa és molt de gent flexible, tot això. Sí, i al final no tot és això, saps? Hi ha més coses, però allà a l'Institut del Teatre només valoraven la tècnica. Jo ho vaig passar molt malament, llavors m'enduc moltes coses positives, com sobretot els amics, que és el que més mal em fa, que no puc estar amb els meus amics, perquè al final passàvem 12 hores junts. Moltíssim. I llavors, 12 hores perquè fèiem l'ESO pel matí, o el batxillerat, i per la tarda a la dansa. I això és el que més m'enduc d'aquella etapa. Bueno, esa es una pregunta que no está aquí, pero sí, ¿sigues teniendo contacto con tus amigos del conservatorio?
Sí, sobretot amb 4, que són aquells que dic, és que no puc deixar de tenir contacte amb ells perquè són els meus amics que m'enduré tota la vida. Llavors, amb gent que em portava bé, això típic d'ara amb les xarxes, ens seguim per Instagram, no sé què, és el teu cumple, felicitats, no sé què, però allò de parlar cada dia, doncs ja no. Però amb la gent que em porto bé és més difícil perquè quedem un cop cada 6 mesos poder, saps? Però jo sé que amb aquestes persones és lo típic de no et veus en 6 mesos, però quan quedeu és com que... Seguís sent el mateix. Exacte. Sí. Bueno, vas comentar abans que després del conservatori vas estar en una companyia professional i al mateix cop en una companyia jove que finalment vas decidir deixar. Què et va portar a prendre aquesta decisió? Mira, doncs jo estava a quart de conservatori i vaig entrar en aquesta companyia jove, ¿vale? I vaig estar un any, llavors vaig acabar l'Institut del Teatre i vaig estar a la formació que m'han agafat ara i vaig fer el segon any de companyia. Per què vaig acabar deixant-lo? Doncs perquè em vaig adonar que no m'aportava, perquè ara, com amb la formació que estic, tinc molta varietat d'estils, de coreografies diferents, vaig dir, eren els dissabtes la companyia, vaig dir, no m'aporta anar els dissabtes si ja tinc tota la setmana que vaig, ara acabo, i vaig de 4:30 a 9:30, saps? Llavors, era una cosa que no em calia, que 2 anys m'han estat perfectes, perquè a mi l'últim d'Institut del Teatre el que em va salvar va ser la companyia, perquè era un lloc on podíem crear coreografies que m'agradessin i estar còmoda, però ja en aquell lloc, com és que estic encantada, doncs ja no m'aportava. Bueno, tots sabem que una mica segon de batxillerat és molt dur, la veritat és molt dur amb la selectivitat, amb els exàmens, la pressió a més. Com compagines una mica la companyia, acabes de dir una mica l'horari, és com tot el dia fora, com compagines? Doncs mira, vinc aquí als matins i a les 2:30 plego i vaig a casa de la meva àvia, dino, i a les 3 surto perquè he d'agafar. Està a Santa Eulàlia de Ronçana. Doncs per arribar allà agafo un bus i un metro i trigo així com hora i mitja, llavors és rato. Amb sort em venen a buscar després. Doncs això, vaig a dansa, començo a les 4:30 fins 9:30. Hi ha dies que una mica menys, però normalment és 4 a 9, 4:30 a 9:30 més o menys. Però quan algo t'agrada, al final, doncs... Jo estudio al bus i els caps de setmana i faig el que puc, o sigui, hi ha coses que no arribo, però m'ho vaig traient bé i ja està. Però com jo sé que el que vull és ballar, doncs trauré batxillerat, faré la selectivitat i tot bé, però no em preocupa, saps? Bueno, sí, està molt bé. I després de la companyia, al Central de la Dansa, quins estils més o menys balles? Tens alguna base, algun punt fort teu? Aquesta formació és sobretot de contemporània, de dansa contemporània com el punt clau. I després fem altres coses per una mica combinar, perquè al final agafar coses de diferents estils doncs fan com la dansa contemporània com més rica. I llavors fem contemporani, fem clàssic, que és el ballet. Després fem acrobàcies molt guais, teles aèries, improvisació, teatre físic, i fem cada dia amb profes diferents. O sigui, jo en un dia tinc 3 profes diferents i el dia següent tinc uns altres 3 profes diferents. I això està molt guai perquè, tot i que, per exemple, un em doni contemporani i l'altre contemporani, els contemporanis de 2 professors són diferents. I llavors és molt guai perquè toques diferents estils i estils que no són els teus, però després veus estils que s'assembla al meu, o això m'agrada, pinzellades d'estils diferents. Clar, t'aporten com més coneixements, potser més tècnica, no? Sí, coses diferents, això està molt bé. La companyia en si et prepara per alguna cosa més important de cara professionalment? És a dir, alguna audició, potser et prepara per què? Bueno, sempre ens ajuda molt, a la formació et formen i al final et formen per arribar a alguna més. I tenim com molts profes que estan actualment ballant, que no són profes d'aquests que només són profes, saps? Que són profes ballarins que ballen en companyies i tot. I llavors és com que tenim com moltes portes obertes. Si aquest profe està fent un projecte per no sé què, no sé quantos, doncs fer aquí al final som 12-13 ballarins molt ben preparats per fer els seus projectes i tal. I després, des de la direcció, sempre ens ajuda a feu audicions, audicioneu fora, perquè al final és una formació una mica de pas que et matxaquen perquè després tu volis. Ara és el segon de batxillerat, vindrà la selectivitat al juny, i després de fer selectivitat tens algun tipus d'audicions per la teva carrera més professional, d'altra companyia? Jo ja estic fent audicions perquè per l'any que ve
és com que es fa molt abans. Llavors, al tancament s'està tancant ja totes les audicions. Llavors vaig audicionar a un grau, una uni d'Amsterdam, que és de dansa, que és superpotente, però ja em van dir, no, pa tu casa. Però que m'ho vaig prendre bé en realitat, perquè al final són coses de la vida. I després vaig fer una altra a Bèlgica, al programa d'entrenament d'un any de l'Anton Laki, que és un ballarí coreògraf molt guai. I aquí sí que em van dir que sí, llavors ara de moment és com la meva primera opció en allà, el que passa és que encara s'han de fer moltes gestions, però vaig fer aquesta i de cara més endavant m'agradaria tornar a Amsterdam perquè és com la meva opció principal, la uni d'Amsterdam, i seguir fent, però tampoc em preocupa perquè si no, doncs l'any que ve seguiré aquí, a la formació on estic ara, que és això que si tota l'estona estem avançant i ens tiren com coses diferents, llavors molt bé. Felicitats per la de Bèlgica. I volia fer-te la pregunta de com te vas preparar aquestes audicions. Doncs mira, aquestes dues audicions han sigut via vídeo, que et demanen com diferents tipus de vídeos. Hi havia, per la d'Amsterdam, que era la que em demanaven més vídeos, havia de fer un vídeo d'improvisació, un altre de ball en un lloc inusual, llavors em vaig ficar a ballar a unes escales mecàniques del carrer, i després una de presentació. I llavors, doncs, clar, és dur perquè et fas aquests vídeos i com no t'agrada cap. Vaig tornar a les escales mecàniques 20 vegades fins que em sortís un que m'agradés. I ja està, és com, has d'anar com perfeccionant i tal. I al de Bèlgica vaig fer ja tenia un vídeo gravat que et demanaven només ballar contemporani com tu volguessis. I mira, és el que tinc més sort. Bueno, de cara a les audicions, com et prepares físicament i mentalment per afrontar audicions importants com aquestes? Doncs físicament vaig a classe de dansa sempre, així que físicament no em solc. Jo no soc persones de... no tinc temps com per matxacar-me més, saps? Llavors, mentalment has de tenir la ment oberta sempre, està la part negativa de dir no m'agafen a cap lloc. Una mica de frustració. Sí, sempre que està aquesta part. Sí. El que passa és que al final hi ha molts ballarins que seran no molt millors, però hi ha ballarins diferents i poder no t'han agafat a un lloc perquè no ets l'estil, saps? I a vegades no és que siguis més dolent o més bo, que això al final no importa, però a vegades no ets l'estil que busca aquella companyia o aquella formació i no passa res. I és seguir endavant i buscar llocs que t'agradin i que t'aportin i ja està. Bueno, ens adonem que els nos potser els portes com molt bé, els tens com interioritzats. M'ha costat, m'ha costat, Home, sí, perquè no? després de l'Institut del Teatre, que vaig passar-ho molt malament, doncs vaig haver de fer un canvi, que no pot ser que t'enfonsis cada vegada que et diuen que no, cada vegada que et penses que no seguiràs endavant. Agafes com un consell de vida, està molt bé, la veritat. I bueno, arribem una mica a la part reflexió, una mica de l'entrevista, i és que si haguessis de definir el teu recorregut fins ara amb una paraula, quina seria i per què? Jo crec que seria esforç, perquè fins on estic ara m'he esforçat molt i segueixo esforçant-me perquè al final, com per arribar al teu prototip, al que vols arribar a ballar, doncs cal molt esforç i hi ha gent que ho té molt fàcil, però la gent que poder no som tan flexibles o tenim altres capacitats, doncs molt d'esforç i molta lluita. Quin consell li donaries a algú de la teva edat que vol dedicar-se professionalment a la dansa? Doncs jo li diria que gaudissin el procés, perquè al final el resultat, quan tu veus que has arribat on volies, que jo encara no considero que estigui com al meu top, saps? Però quan veus que vas millorant i que tires endavant, doncs és molt guai arribar com a uau, allò que volia. Però jo els diria que gaudissin com el camí, perquè al final doncs, passar-ho malament no mola. Si en un lloc no estàs bé, doncs te'n canvies a un altre i arribaràs a algun lloc que et sentiràs còmode i seguiràs com a tope. Martina, doncs moltes gràcies per compartir la teva experiència, el teu camí i tot el que hi ha darrere dels escenaris, que nosaltres només veiem els escenaris, però ja més en plan està l'esforç, les decisions i tot això. Et desitgem molta sort i m'agradaria que el públic, els tècnics, li donessin un aplaudiment fort a la Martina. Gràcies a vosaltres. Doncs I res, moltes A gràcies. vosaltres. Ja ens veurem pels passadissos, sobretot, i res. Fins aquí l'episodi de l'RB4 Talks. A vosaltres. Sí, jo. Com vas dir... A l'ESO vas decidir presentar per a